Li passo la paraula a l'Enric, agraint-li novament que sempre estigui al nostre costat, ell sempre està al nostre costat, i la Creu Roja a la nostra ciutat ha tingut sempre una importància molt gran, però especialment en aquesta crisi mai oblidarem l'ajuda que ens està donant. Enric, tens la paraula. Moltes gràcies, alcalde, Marc, amic, moltes gràcies, i alcaldesses i alcaldes, que jo sempre ho començo igual, però és veritat, estem molt acostumats a les emergències humanitàries, la nostra organització ha nascut per això i tenim molts exemples a tot el món, ara es toca a la nostra ciutat, però és un exemple i quedarà com un exemple aquesta unitat d'acció que estan tinguent les alcaldesses i els alcaldes, no només a la compareixença, com veieu cada dia, sinó en les reunions de treball que té l'alcalde amb ells cada dia també, diverses vegades al dia, em consta, i és un exemple que és l'única manera que ho podem afrontar, perquè som una unitat territorial que està patint el mateix i hem de coordinar-nos a tots els nivells. També dir-los com saben que funcionen diferents comissions. Una és la social, però l'alcalde ho ha explicat moltes vegades, que hi ha diferents comissions que no es veuen totes i que són comissions de tots els municipis. Això també és molt important. Treballem junts, els regidors, les regidores, els tècnics, les tècniques, el voluntariat, els alcaldes, junts sempre. I això és molt important perquè ens dona una seguretat i podem, dintre la situació que estem patint, que és molt dura i segurament vindran dies molt durs encara, doncs almenys ho podem compartir i podem traslladar les solucions en el conjunt dels municipis. El primer que els volia dir és una cosa que diuen els alcaldes cada dia i que s'està començant a veure a la pràctica, és a dir, en relació als centres de distribució d'aliments, que saben vostès que tenim els 4 municipis, evidentment ja hem anunciat i hem dit que s'està garantint el funcionament i així és, s'estan fent les distribucions amb els horaris i dies pactats, però sí que ja hem començat a veure un augment de la demanda important. És a dir, més persones que abans no venien als centres de distribució d'aliments estan demanant els seus serveis socials corresponents poder entrar en aquesta distribució. Per què ens passa això? Jo diria per 3 temes molt importants. Primer és l'angoixa, que és normal. En qualsevol situació d'emergència, la comunitat, les persones, el que tendim és a dir, hi haurà aliments, això ho fem tots, no cal que siguin persones vulnerables, ho fem tota la ciutadania i com es va veure fa 2 setmanes. Però és veritat que aquí, en aquest cas dels centres de distribució d'aliments que ens dirigim, recordem-ho, a persones amb extrema vulnerabilitat que tenen identificada els serveis socials o la Creu Roja mateixa dels 4 municipis, hem vist un augment de la demanda. Per què? Primer, pel que ha dit abans l'alcalde, persones que estan dins un ERTE i que ja tenen que en aquest final de mes, justament ahir i avui, estan cobrant els sous, doncs ja tenen l'angoixa que no arribaran, que tindran un problema, si no ara el mes que ve, i per tant estan demanant ja un alta amb la sol·licitud d'aliments. Ha aparegut també la gent que està fent economia submergida a les cases, és a dir, aquells homes i dones que fan la neteja a les cases o que cuiden persones grans que no ho poden fer. Per tant, no tenen aquest ingrés, que a vegades era un ingrés bàsic per poder arribar a final de mes. Per tant, també ha aparegut, lògicament, ho teníem previst, ho sabíem, i ho venim anunciant, justament per això demanem mesures extraordinàries. Però des del punt de vista de serveis socials, això vol dir un augment de la demanda. Què hem fet davant d'això? Hem parlat amb els municipis, augmentarem la freqüència d'aquests centres de distribució d'aliments, el que faci falta. Nosaltres volem garantitzar avui una altra vegada més i deixar molt tranquil que no faltarà abastiment d'aliments per a les persones vulnerables a la zona de confinament. Ho garanteix la Creu Roja, ho garanteixen els municipis i la gent ha d'estar molt tranquil·la. Augmentarem, si cal, els dies de distribució, augmentarem les hores, sí que demanem, com sempre, a les persones que han de recollir-ho, que s'atenguin a les instruccions que se'ls donen des dels serveis socials. Se'ls donen uns dies i unes hores per seguretat de tothom i perquè no hi hagi cap tipus de problema. Però volem dir que ha augmentat, però tot i augmentar, nosaltres garantim aquesta logística humanitària el temps que faci falta, que amb això no hi hagi cap tipus de dubte i és molt important que ho expliquem. 2. El tema de les targes menjador, que n'hem vingut parlant moltíssim, saben vostès que hi va haver una distribució per part dels ajuntaments i del Consell Comarcal, s'ha completat aquesta distribució. Dir-los també que, evidentment, si hi ha una pròrroga del confinament territorial, hi haurà una pròrroga també de les targes menjador. I, evidentment, a tot Catalunya. Si hi ha una pròrroga i no hi ha escoles, se seguirà carregant les mateixes targes menjador. Un tema molt pràctic, que la gent que té aquesta tarja no la tiri, perquè es carregarà una altra vegada sobre la mateixa tarja. No s'haurà de fer una segona distribució. Això també és molt important, sinó que es carregaran els imports els temps que faci falta. Hi hagi tranquil·litat amb aquest tema, perquè això també queda totalment garantit i si hi ha alguna persona que té alguna incidència s'ha de dirigir al seu ajuntament, al Consell Comarcal i la resoldrem en molt poques hores. En referència als temes de les visites als domicilis, aquí també els hem de donar bones notícies. A part que els serveis socials dels ajuntaments estan, ho ha dit abans l'alcalde, els treballadors estan treballant, no surten aquí però estan treballant i estan anant. Sí que és veritat que
Hem restringit moltíssim les visites a domicili per un tema de seguretat de les persones que hi viuen, no tant per un tema de nosaltres, que també, sinó de les persones que hi viuen. Però se segueix fent aquest treball des dels serveis socials. En aquest cas, la Creu Roja fa la distribució de productes farmacèutics amb un acord que tenim amb el Col·legi de Farmacèutics de Catalunya. En aquest cas, fem la distribució dels productes farmacèutics de necessitat als domicilis, això ho estem garantint amb normalitat. Si hi ha hagut alguna dubte pot trucar a la nostra organització sense cap tipus de problema. Això és molt important i també està funcionant molt bé la distribució de gas butà que els hi vam anunciar la setmana passada. Està funcionant superbé, estem molt contents. L'empresa distribuïdora, a través del filtre que fa la Creu Roja, a la vegada amb els seus ajuntaments, està dient a aquesta companyia subministradora on ha d'anar, funciona amb regularitat, no tenim cap tipus d'incidència i en aquest sentit estem molt contents. Finalment, dues qüestions més. Ahir l'alcalde també va anunciar una donació de vacus en els territoris. Estem en aquests moments treballant a nivell dels serveis socials i a nivell dels ajuntaments com es farà aquesta distribució la setmana vinent i per tant també segurament el mateix alcalde informarà d'això la propera setmana. I dir-los també que el servei de traducció del Consell Comarcal, que és un element molt important per persones que venen d'altres realitats o d'altres territoris, segueix funcionant, perquè hi ha consultes sobretot de tipus mèdic o d'altre tipus que necessiten aquesta traducció. Per tant, és un servei també essencial, que no en havíem parlat fins ara, però que és important dir-los a la ciutadania que segueix funcionant. Moltes gràcies, alcalde.